Seguint amb el nou mòdul de vacunes, explicarem un pas més, com registrar una vacuna administrada en una data anterior. Imaginem que ve l'usuari i ja ens comenta que li han posat la vacuna de diftèria i tètanus fa 5 anys a l'empresa. Fixeu-vos que el programa ens proposa que s'hauria de vacunar de la DT. Per registrar-la, cliquem al botó Registra dosi anterior. El primer que fem és marcar l'antigen, que seria diftèria i tètanus. Després ens demana via i lot, que no omplim perquè ho desconeixem. Posarem la data de la vacunació, segons l'anamnesi o el carnet de vacunació que porti l'usuari. I clicaré que l'usuari confirma que li han posat aquesta dosi en un altre centre. Per guardar, cliquem el disquet. Al confirmar, podrem tornar a posar la següent dosi. Només haurem de canviar el mes. Imaginem que li posen el mes següent. Torno a guardar fent el mateix procediment. I ara tocaria introduir la tercera dosi que li van administrar a l'usuari, per exemple, al juny. I tornem a guardar. Quan visualitzem el calendari vacunal, a la pantalla anterior, veiem que ja queden registrades les tres dosis del 2010, el gener, el febrer i el juny. I ja no apareix la DT a següents vacunacions. No obstant, si cliquem el botó Calcular calendari vacunal, per si hi hagués alguna informació més, ja apareixen les següents vacunes. El que queda ara és imprimir el carnet vacunal per l'usuari. Només hem de clicar al botó de la impressora i apareix un PDF que podré imprimir. Aquest PDF té la mateixa configuració que la pantalla nova del mòdul de vacunes. I així és com s'introdueixen dosis anteriors en el nou mòdul de vacunes.